Hola famílies, al trosset educatiu d'esta setmana parlarem sobre com podem ajudar els nostres fills i filles en la gestió de les pantalles. Les pantalles s'han anat incorporant mica en mica a la nostra vida, però a la dels nostres fills i filles han estat des del moment que han nascut i formen part de la seva vida quotidiana, com una pilota o un got de llet. Per això, des de molt petits ja saben com funciona el nostre mòbil, per exemple. I com tot, ho aprenen per imitació del que veuen. Internet és una via d'entrada infinita d'informació i molt àgil, tot i que en trobem de molt fiable i d'altra que no ho és gens. Ens ofereix un ventall molt ampli i atractiu d'entreteniment, al qual costa molt dir prou, sobretot als més petits. També ens agilitza les relacions amb els altres de manera virtual. Ens podem connectar a qualsevol lloc del món amb una persona que està a l'altra punta. Això és molt atractiu, sobretot per als joves i adolescents, però també és molt fàcil que per aquí ens puguem connectar amb gent que no coneguem, amb males intencions, i molts cops es distorsiona la comunicació. També, aquestes relacions virtuals a vegades acaben substituint a les presencials. Internet ens permet fer compres i tràmits sense calguer desplaçar-nos, i en això hem de tindre precaució amb les dades que donem, ja que alguna vegada es queden guardades i després poden ser els nostres fills i filles els que fan les compres sense la nostra supervisió. Quan invertim el nostre temps davant la tele, el telèfon, la tauleta, deixem de jugar, d'estar en família, de sortir a la natura. Hi ha estudis que demostren com poden afectar negativament a la memòria, l'atenció i fins i tot en algunes capacitats intel·lectuals. Això es deu a començar a una edat molt primerenca en l'ús de les pantalles i a les hores que les utilitzem. Estant asseguts mirant un vídeo o jugant a la consola no gastem energia, ni aprenem tant com en un joc o practicant un esport. Actualment s'ha detectat un augment de sobrepès i es deu a la mala alimentació i al sedentarisme. La gran oferta d'aplicacions i l'enginyeria per fer-les atractives, la llum, el ritme, la immediatesa, els colors, fa que les pantalles generin aïllament, malestar, problemes de relació, símptomes físics, baixa autoestima, com una addicció. Per ajudar els nostres fills i filles a gestionar el temps davant de les pantalles, hem de pactar quan les podran utilitzar, en quina durada. Es recomana un màxim de 2 hores diàries entre la tele, el telèfon, les tauletes, l'ordinador i també en quins llocs. Aquest acord ha de ser mutu. Si hem pactat que durant les menjades no es mira el telèfon, nosaltres tampoc el podem fer servir. Cal explicar-los els efectes negatius del mal ús de les pantalles i pautar uns límits conseqüents i justificats. I oferir-los activitats alternatives. Si no volem que els nostres fills estiguin tota la tarda jugant a un videojoc, proposem-los, per exemple, donar una volta amb bici junts. Els nostres fills i filles potser tenen més habilitats que nosaltres amb les noves tecnologies, però els hem de protegir. Igual que no els deixaríem sols al mig d'una gran ciutat, tampoc els podem deixar sols a la xarxa, perquè encara és més gran. Informem-nos i acordem amb ells i elles a quins videojocs, aplicacions i vídeos tindran accés. Instal·lem protocols de seguretat als seus aplicatius i pautem amb els nostres fills i filles que els supervisarem. Encara que siguin ells els que els facin anar, nosaltres continuem sent els responsables del que fan i ho hem de saber. Així els podem acompanyar, per exemple, quan es creen un nou compte a una xarxa social. Aquí us deixem aquestes 3 webs on podeu trobar més informació. Esperem que us hagi sigut d'utilitat. Moltes gràcies pel vostre temps i fins al proper trosset educatiu.